Bé, molt bé, moltes gràcies. Doncs, després d'aquesta introducció, que és una introducció fantàstica, més que res perquè entrem ja de ple en aquesta conferència institucional que us dèiem al principi, i dic que és una molt bona introducció a aquest vídeo perquè parla de la cosa i parla del motiu d'aquesta conferència, introdueix el que és la nostra tradició i d'alguna manera el que també fa és ja definir, i ho heu pogut veure tots, definir exactament què és això que fem cada diumenge de Pasqua Florida, que d'alguna manera, doncs, com a Catalunya hi ha qui caga el tió, a Sant Julià sortim els confrares del Roser. I segurament per nosaltres és una cosa ben normal, per tots els que estem aquí, la majoria ho coneixeu sobradament i per tant és ben normal, però quan ens ve algú a visitar, queden una mica estranyats de les vestimentes que portem, del que cantem i del que fem. I ens semblava que seria bo en aquesta celebració dels 425 anys seure tranquil·lament, enraonar-ne i parlar d'això, i ho hem fet en una visió més àmplia, en una conferència titulada les tradicions signes d'identitat d'un país, amb un conferenciant que és el senyor Antoni Dalmau, que ens presentarà en Santi Riera, president de les Caramelles del Roser. Dues paraules de presentació del senyor Antoni Dalmau i Ribalta. És d'Igualada, llicenciat en dret, és conegut per la seva activitat política en la primera línia de la política i ha exercit càrrecs importants com president de la Diputació de Barcelona, diputat al Parlament de Catalunya i president de la Comissió de Política Cultural del Parlament de Catalunya. També en la seva activitat docent professor de la Facultat de Ciències de la Comunicació de Ramon Llull, de la Universitat de Ramon Llull. I en l'activitat cultural, com ha estat president de la Fundació del Teatre Lliure, Teatre Públic de Barcelona, ha col·laborat en mitjans de comunicació, està format part de la Junta de l'Orfeó Català i de la Fundació Pau Casals. Com a escriptor, també té una àmplia producció, tant en el terreny de la ficció, té 7 novel·les publicades, suposo que encara són 7, o la vuitena no. 7 novel·les publicades, com també diversos estudis històrics amb temes com el catarisme, l'obrerisme o la guerra civil, entre d'altres temes. Però ja es veu cap on tiren aquests temes, sempre són d'una, ja estan seleccionats amb una ideologia. I s'ha interessat sempre molt per tot el que són les tradicions populars i també té 2 llibres publicats sobre tradicions populars: les festes tradicionals, jocs i cançons i les tradicions que mai hem de perdre. És per això que li hem demanat que ens faci aquesta conferència, perquè té una relació ja molt directa i una perspectiva tant pels seus coneixements com també per el seu contacte amb el poble que la seva vida li ha portat. I per això ens dona aquesta conferència que ell ha titulat Les tradicions signes d'identitat d'un país. Bona tarda a tots i totes. Estic molt content de ser aquí. Us agraeixo molt que m'hàgiu convidat a participar a la vostra festa. Em doneu a mi i a la meva dona l'oportunitat esplèndida de conèixer de primera mà les vostres caramelles, que no ho coneixíem. Sabíem que fèieu caramelles. Tot fins aquí havíem arribat, sabíem que el fèieu, però exactament com les fèieu i com ho hem vist ara, ha estat oportuníssim per nosaltres també el vídeo, perquè ens ha acabat de situar. No us atabalaré gaire, faré unes quantes explicacions sobre el tema de les tradicions, perquè jo ho titulo efectivament signes d'identitat d'un país, perquè és evident que les tradicions ho són, un signe d'identitat. Els catalans, en les nostres tradicions, som diferents d'altres pobles. Fem castells humans, ballem la sardana, mengem pa amb tomàquet, fem cagar el tió,
encenem fogueres per Sant Joan. Aquestes coses les fem nosaltres i altres pobles no les fan. Per tant, és veritat que ens singularitza i que si les perdéssim, tots tenim la sensació, la impressió, que realment alguna cosa perdríem de la nostra identitat nacional, de la nostra manera específica de ser. Nosaltres, ja ho sabeu, no som ni millors ni pitjors que altres pobles del món, però som diferents dels altres pobles del món, som una nació i tenim els nostres trets d'identitat que si els perdéssim en l'àmbit tradicional perderíem alguna cosa. Ho perderíem perquè entraríem en l'aigua barreig dels pobles veïns, ja ningú sabria distingir un poble de l'altre, o bé perquè quedaríem definitivament sotmesos a les cultures dominants en el món. Per exemple, a Catalunya ja se celebra actualment el Halloween, per exemple. És evident que es tracta d'una tradició que ens ha vingut forastera i, en canvi, per la força de penetració de la cultura americana, que és infinita, ja la tenim més o menys situada entre nosaltres, tot i que us diré que no és pas un invent americà, sinó que això de buidar carbasses i posar-hi llum a dintre ja ve dels celtes, per tant ve d'Europa, tot ve d'Europa en la història de la humanitat, tot no, però vaja, bastantes coses. I després hi ha alguna comarca, per exemple el Ripollès, en la qual hi havia una antiga tradició també de buidar carbasses i posar-hi llum a dintre. Per tant, fins i tot això a Catalunya també té alguna arrel i no és estrictament d'origen americà. Però això era per dir que estem sotmesos a una pressió dominant de les cultures més potents del món que tenen una gran capacitat de penetració i també ens arriben a nosaltres. El problema de tot això, les tradicions, és quan hem de concretar. De què parlem quan parlem de les tradicions? I quan parlem d'això, de seguida topem amb un element fonamental que és el tema de l'antiguitat. És a dir, sembla que un dels elements fonamentals per definir una tradició és el seu grau d'antiguitat. I en això, quan analitzem l'antiguitat, topem de seguida amb un problema que tenim tots els humans, que és que la memòria nostra és una memòria molt petita. Quan nosaltres preguntem a la gent si una determinada tradició té arrels sòlides o no en un lloc, la gent sol respondre és que això sempre s'ha fet així. Si una cosa sempre s'ha fet així, ja és una tradició. Si ho analitzes una mica, tu preguntes què vol dir sempre? Aleshores la gent et diu, home, doncs els meus pares ja ho feien així. Molt bé. Els meus avis ja ho feien així. Molt bé. I prou. És a dir, el sempre s'ha fet així vol dir els meus avis i els meus pares, que són els únics que ho poden haver transmès, sempre ho han fet així. Més enllà dels nostres avis, és una boira espessa, és un silenci, ho hem de llegir en els llibres d'història, però no ens arriba en la percepció directa dels nostres avantpassats. Per tant, la primera cosa que heu de saber quan parlem de matèria de tradicions és que això de l'antiguitat i del sempre és molt, molt, molt relatiu. I que, per tant, hi ha moltes tradicions que ens sembla que venen de l'antiguitat més remota que són de fa 4 dies, tot just. Però com que sempre s'ha fet així en la memòria dels nostres avis, dels nostres pares i la nostra, ja sembla que vinguin de la nit dels temps i no és ben bé exactament així. En això hi va haver un historiador britànic que va fer un llibre va ser cèlebre com un llibre d'història que es titulava precisament L'invent de la tradició. I aquest home va demostrar amb els seus compatriotes, bàsicament amb els anglesos, però també amb altres, que allò que també ells creien sempre s'ha fet així, no s'havia fet sempre així. I els va posar 3 o 4 exemples demolidors que segurament van minar la moral dels britànics fins a les seves íntimes arrels. Perquè, per exemple, semblaria en una monarquia tan consolidada com la monarquia britànica que tot el cerimonial, les manifestacions cerimonials públiques de la monarquia de la corona britànica haguessin de venir de l'edat mitjana perquè és una monarquia molt antiga. Doncs aquest historiador els va demostrar que en realitat tot això de les perruques, tota aquesta, aquesta comèdia, ja ens entenem, que es fa quan, per exemple, quan s'obre el curs polític en el qual l'speaker es revesteix, llegeix el discurs del primer ministre de torn, per tant aquell mateix speaker un any pot fer un discurs profundament conservador i l'altre any pot fer un discurs de caràcter laborista, etcètera, etcètera. Tot això va demostrar aquest historiador, l'Eric Hobsbawm,
que en realitat eren producte de finals del segle XIX i començament del XX. Feia quatre dies, fa quatre dies, fa un segle, que ho fan així els britànics, això. Per no posar la mirada només en els britànics, els va parlar també, ens va explicar aquest autor, el cas del Brasil. Si parlem dels carnavals del Brasil, tots ens pot semblar que això és la típica dansa popular arrelada sòlidament en el poble brasiler de tota la vida, de segles i segles, etc, etc. I aquest home va demostrar que en realitat els carnavals del Brasil primer no són del Brasil, són dels carnavals de Portugal, que és qui va exportar-los al Brasil. En segon lloc, de populars no en tenien res, perquè van començar-se a ballar en els salons aristocràtics de Portugal, precisament, i no en les classes populars. I en la forma en què els veiem avui, amb tot això que ens sembla tan sòlid, d'arrels tan potents, va començar a la segona o tercera dècada del segle XX, i en la formulació exacta en què els veiem avui, això ve dels anys 60 del segle XX, és a dir, fa quatre dies. Per tant, els carnavals del Brasil també no sempre s'han fet així, ni tampoc són una cosa terriblement antiga. De tota manera, aquest historiador, el cop de mortal, el va adreçar amb els escocesos, dels quals hem parlat molt darrerament perquè estan en una via política, diguem, que s'assembla molt a la nostra. Aquest home els va fer un mal terrible amb els escocesos, sense voler, però és que és la veritat de la història, les coses com siguin. El famós kilt de tartà, és a dir, la faldilla tradicional que representa els escocesos d'una manera més visible i més gràfica, que és una cosa, per cert, molt complicada, perquè les formes i els colors d'aquesta faldilla no són gratuïts. Cada forma i cada color respon a clans diversos d'Escòcia i és una cosa molt estudiada. No tothom es posa la faldilla de qualsevol manera o qualsevol cosa, sinó en funció de la tradició del seu clan, del seu municipi, etc, etc. Els escocesos hi veien sempre i en vi sempre en la seva faldilla un signe que venia de la nit remota dels temps, com a mínim de l'edat mitjana, un signe d'identitat nacional seva. Doncs bé, Eric Hausbaum, aquest historiador, els va demostrar dues coses terribles. La primera, que l'inventor del kilt va ser un anglès. Cosa absolutament demolidora, oi? Ja ho compareu, ja ho compreneu. Va ser un anglès. I en segon lloc, que la faldilla aquesta es va començar a implementar a Escòcia quan ja s'havia produït la unió amb Anglaterra, després del segle XVIII. És a dir, ni remotes arrels escoceses, ni essències escoceses pures, sinó el resultat d'un invent d'un britànic fet quan la Gran Bretanya ja era el Regne Unit i per tant Escòcia ja estava unificada amb Anglaterra. Bé, tot això, us poso aquests exemples perquè són demostratius de la necessitat, efectivament, de relativitzar això de l'antiguitat, que sempre és una etiqueta que posem al costat de qualsevol tradició. I per no parlar de brasilers, britànics i escocesos, potser que parlem de catalans. Les nostres tradicions, les que nosaltres veiem tradicionalment com a més genuïnament catalanes, més pròpies de nosaltres, sí que és veritat que n'hi ha que venen de la nit dels temps. Per exemple, començo per aquí, els focs de Sant Joan. Això sí que és una cosa que ve de les nits dels temps. Però la majoria, les que identifiquem tradicionalment com a més, tradicions que tradicionalment identifiquem com a més genuïnament catalanes, són de fa quatre dies. És a dir, fixeu-vos, les sardanes, els castells, l'excursionisme, que és un fenomen molt català en el segle XIX, de molt genuïnament català, la tradició d'anar a caminar, abans la gent no pujava a les muntanyes, això ho teniu clar, això, és a dir, aquesta dèria de pujar muntanyes és una cosa de fa quatre dies. Abans no s'hi pujava, la gent no entenia què cony s'hi anava a fer haver de pujar un cim, això és una cosa moderna. Bé, la barretina, les espardenyes de set penques, tot el que és el vestit tradicional, tot això és del segle XIX, mitjan segle XIX, és fruit del romanticisme. A veure, el segle XIX, que és l'època del romanticisme, que Catalunya va tenir un vessant literari i cultural que en vam dir la Renaixença, va ser un moviment generalitzat a tota Europa en el qual per primera vegada els pobles van començar a mirar cap al seu passat. És a dir, fins i tot el concepte d'història, tal com l'entenem avui,
és fruit del romanticisme. Abans tampoc li importava absolutament a ningú això del passat. Però en el segle XIX es crea un moviment de mirada cap al passat. Els pobles es reconeixen a si mateixos i busquen les seves arrels, recerquen sobretot les vells mites i les velles glòries de l'edat mitjana, recuperen les seves històries i a partir d'aquí comença un moviment de recuperació de tradicions pròpies. Això a Catalunya també va passar, insisteixo, des d'un punt de vista lingüístic i cultural a través de la Renaixença i també en l'inici i l'implementació, i d'això també en surt, del catalanisme, que primer va ser una cosa merament associativa, la gent, els primers catalanistes ho eren a través de l'associacionisme, fins que el catalanisme, en la ratlla del canvi de segles, ben bé clavat en el 1900, passa a ser un moviment ja pròpiament polític. Però abans és un moviment merament popular. Doncs bé, totes aquestes coses que us he dit, sardanes, castellers, excursionisme, el cant coral, per exemple, és un moviment absolutament, que tothom ho sap, nascut del moviment, esplèndid moviment, que va posar en marxa Josep Anselm Claver. Això és una cosa que també neix d'aquesta època. Totes aquestes coses venen de mitjan segle XIX. És a dir, en termes històrics, fa 4 dies. El vestit tradicional català, fins i tot la brusa tradicional dels obrers, la barretina, les verdenyes, tot això és la roba que la gent portava en el segle XIX. Fins i tot el pa amb tomàquet. Jo vull parlar un moment del pa amb tomàquet, perquè és una institució importantíssima de Catalunya. Els catalans no comprenem com la resta del món no menja pa amb tomàquet. És a dir, quan nosaltres hem descobert el que és el pa amb tomàquet, no s'entén que no ens imiti el món sencer, perquè és una cosa formidable. Bé, el pa amb tomàquet, abans, la tradició de sucar el pa amb el tomàquet només era una cosa de pagès, que es feia per allargar el pa. El pa s'assecava, una manera d'allargar el pa era sucar-lo. Però això a Barcelona no en sabien res. I a Catalunya, quan una cosa no passa a Barcelona, no passa. Oi, que ja ho sabeu, que ho teniu clar, ja. Aleshores, quan ho van descobrir els barcelonins, això? Ho van descobrir quan es van fer les obres del metro Barcelona i es va fer la cobertura de la rasa del carrer Agó, que abans passava el tren pel mig al cel obert i es va tapar. Això va generar un moviment d'obra pública molt important i es va necessitar molta mà d'obra. La mà d'obra necessària per fer aquestes grans obres a Barcelona, estem parlant també del segle XIX, començaments del XX, es va anar a buscar a mitges, va venir o bé del món rural de Catalunya, gent de pagès de Catalunya que van baixar a la ciutat per guanyar-se més bé la vida amb aquestes obres, o l'altra meitat d'immigrants que van venir de fora de Catalunya. Doncs bé, els que venien de pagès de Catalunya van continuar amb la seva costum de sucar el pa amb tomàquet, van plantar unes magnífiques tomaqueres. Hi ha unes fotografies del carrer Agó, on es veu el carrer Agó amb la rasa al mig i uns rengles de tomaqueres esplèndids. Bé, els barcelonins, veient això, van dir, van descobrir el pa amb tomàquet. Doncs bé, aquesta tradició tan sòlida, tan important, nacionalment parlant, com és el pa amb tomàquet, fa 4 dies d'això. Estem parlant en termes històrics, també és molt recent. Bé, fins i tot, per exemple, si ara preguntéssiu a la gent Sant Jordi, per exemple. Sant Jordi és una festa esplèndida, ja ho sabeu. Ho té tot, Sant Jordi. Sant Jordi dona de nosaltres al món una imatge que no ens mereixem. Si ve un foraster el dia de Sant Jordi, arriba a 2 conclusions. Primer, els catalans tots s'estimen. Perquè el dia de Sant Jordi tots es regalen entre si roses. Abans, a més, eren els homes que ho regalaven a la dona o a la mare. Ara avui això ja s'ha creuat de totes maneres. Tots ens regalem roses per Sant Jordi. Som un poble decididament amorós, encara que sigui un sol dia, però som un poble amorós. Segona conclusió dels forasters que venen per Sant Jordi. Els catalans és un poble cultíssim. Tothom compra un llibre per Sant Jordi. Ells no ens pregunten si el llibre que hem comprat el llegirem o no el llegirem. Això és un altre problema. És un problema, diguem, per l'endemà de Sant Jordi. Però el dia de Sant Jordi tothom compra llibres. Els forasters quan ens veuen diuen, però escolta, quina civilitat. No s'ha vist mai un poble tan civilitzat, tan culte i tan amorós
com el poble de Catalunya, és que és indiscutible. Bé, doncs aquesta festa que ens fa quedar tan bé, repeteixo, que dona de nosaltres una imatge millor de la que ens mereixem la resta dels dies de l'any, aquesta festa és molt recent i, en canvi, tothom tendeix a pensar que també ve de l'edat mitjana. És veritat que de l'edat mitjana la tradició de la benedicció de les roses sí que el Palau de la Generalitat ve de molt antic, però com a dia del llibre, la fusió magnífica en plena primavera de roses i llibres, això és molt recent. En temps de la dictadura de Primo de Rivera, la Cambra del Llibre de Barcelona, com una manera de promocionar l'activitat editorial de Catalunya, va proposar celebrar una festa en la qual es venguessin llibres al carrer. I van començar-ho fent a l'octubre. I aleshores a l'octubre no feia prou bon temps, sinó algú va tenir la idea de dir, escolta, fem-ho la primavera, vinculem-ho amb Sant Jordi, que és el patró de Catalunya, i es va fer per Sant Jordi, llavors va fusionar el tema de la primavera i de les roses amb els llibres, i Oli Montllum va ser una troballa fantàstic. Fa 4 dies, 1926. Per Sant Jordi es fa des de 1931, des del temps de la República. I més ençà, encara més encara, per posar un exemple encara més recent, us vaig parlar, ja ho veieu que vaig venint, amb exemples que ens semblen antiguíssims, però que en realitat són relativament recents. Hi ha la tradició, una cosa que ha relat molt a tot arreu, que són els anomenats correfocs. És a dir, la tradició dels diables amb foc sí que també és molt antiga. Però això del correfoc, és a dir, el concepte de cercavila amb foc, perquè és un foc en moviment, si vosaltres, ara que es fa a totes les festes majors de Catalunya, si vosaltres ara pregunteu a la gent, i això dels correfocs, quants anys fa que es fa a Catalunya? Home, sempre s'ha fet així, això dels correfocs tota la vida, sempre s'ha fet així. Molt bé. Els correfocs se'ls van inventar els responsables de la festa major de Barcelona per la Mercè l'any 80 del segle XX. L'any 80, fa 30 anys que es fan correfocs. Fins i tot encara corre per Catalunya, i que per molts anys corri, el Bienve Moya, que és un folclorista que es va inventar la paraula i tot. A dir, prenent la paraula dels correbous, amb el foc, en podríem dir correfocs. Ah, perfecte, correfocs. Genial, a tothom li va agradar, ja és a totes les festes majors de Catalunya. Fa 30 anys que ho celebrem. Però la sensació nostra, amb aquesta mala i petita, minúscula memòria que tenim com a col·lectiu, com a persones, ens enganya i ens fa pensar que això ve de qui sap quan. Doncs no, ve de 4 dies. De tota manera, posats a inventar-se coses, els que ens superen absolutament en tot, en invenció, són els bascos. Totes les coses que sabem, que són poques, sobre bascos, tradicions, paraules, noms, etc., tot això, de tot això fa 4 dies, i pràcticament tot s'ho va inventar el Sabino Arana. El Sabino Arana, ell i el seu germà, però principalment el Sabino, és el fundador, el pare fundador del nacionalisme basc. Ell és el que va crear, ja ho sabeu, el Partit Nacionalista Basc. Doncs bé, tot s'ho va inventar el Sabino Arana. Per començar, es va inventar el nom del seu país. Tradicionalment, del País Basc, la gent en deia les terres d'Euskal Herria. Que Euskal Herria vol dir terra de la llengua euskara. Però el Sabino Arana va dir, no, no és la terra només de la llengua, sinó la terra dels ciutadans bascos. I llavors per això es va inventar la paraula Euskadi, inventada pel Sabino Arana. En segon lloc, es va inventar la bandera. La bandera del País Basc està dissenyada pel Sabino Arana i el seu germà prenent la bandera anglesa i canviant els colors i posant-hi principalment el verd d'Euskadi, que sempre és aquesta imatge associada amb Euskadi, en la bandera. Això és un invent del Sabino Arana. Per inventar-se, fins i tot es va inventar la paraula. Em va dir d'aquesta bandera en direm Ikurriña, que era una paraula que no existia en la parla basca. Se la va inventar el Sabino Arana. Les paraules que nosaltres sabem del basc, que són poques, perquè feina rai tindríem a poder-ne aprendre, costa molt el basc, totes són d'aquella època i del Sabino Arana. És a dir, l'endacari, volguem dir president, una invenció del Sabino Arana. Aberzale, en el sentit de patriota basc, un invent del Sabino Arana. I Castola, com a centre d'educació de l'escola basca, una invenció del Sabino Arana, etcètera, etcètera, etcètera.
Posats a inventar, el Sabino Arana es va inventar fins i tot els noms de pil, els patronímics. En aquella època, el Sabino Arana es va adonar que tots els nens i nenes del País Basc, quan naixien, els posaven noms en castellà. I va dir, això no pot ser. Hem de tenir els nostres propis noms en basc. I aleshores ell va elaborar un diccionari patronímic i prenent les arrels de noms antics o amb arrels de paraules basques, va crear els noms que avui nosaltres veiem que es posen als nens i nenes bascos. Noms que, per cert, alguns d'ells s'han popularitzat tant que hi ha molts nens de Catalunya que també es diuen amb noms bascos. És a dir, Ander, John, Anne, Lander, Gorka, Gaiska, Joseba, Iker, Josu, Kepa, Koldo, Miren, Iñaki, Edurne, tot això és inventat pel Sabino Arana. Quan el Sabino Arana i el Partit Nacionalista Basc ho va promoure, això, va tenir molt èxit. I els pares van voler anar al registre civil i inscriure aquests noms. I aleshores va venir a ajudar, com sempre, l'administració espanyola, que és una cosa que ens ha ajudat molt també a Catalunya. És a dir, l'administració espanyola ho va prohibir, amb la qual cosa els bascos en van tenir unes ganes terribles i avui dia tots els nens del País Basc, encara que no siguin abertzales, es posen aquests noms. Ha triomfat absolutament. Això és una cosa que als catalans ens costa d'entendre, aquesta cosa del País Basc. Perquè nosaltres, la nostra bandera, la nostra parla, els nostres noms, venen, aquests sí que venen de l'edat mitjana, tots, de l'antigo, fa més de 1000 anys que circulen. Els nostres nens d'avui es diuen Guillem, i es diuen Arnau, i es diuen Bernat, com se'n deien, els catalans del segle XII, del segle XIII i del segle XIV. No ens ha calgut inventar ni bandera, ni noms, ni res de tot això. Jo no ho dic com un mèrit dels catalans, perquè per una raó que us diré, que em sembla que s'entén perfectament. Perquè una cosa sigui bona per un país i sigui acceptable per un país, no cal que sigui antiga. Només ni cal que sigui acceptada pel poble. Si allò que es va inventar el senyor Sabino Arana, que més o més ho va fer a través del seu partit, es va generalitzar i va tenir una acceptació en la societat basca, ja és suficient. És a dir, faig un parèntesi. Els catalans, per voler un estat propi per Catalunya, no caldria que tinguéssim 1000 anys d'història. No caldria. El que cal és que ho vulguin els catalans, encara que només fes 20 anys que els catalans ho volguessin. Això és el que compta, la voluntat de la gent, el dret a decidir, diguem. Això és el que compta. Els catalans ho tenim, però podríem no tenir-ho. Els bascos, ja ho veieu, en una gran part de coses no ho tenien. És igual. Algú ho va proposar, fins i tot inventant-s'ho, i la resta de la gent ho va assumir com a propi. Perfecte. Ja val, és suficient, diguem. Bé. De totes les coses, faig un salt, canvio de tema ara, de totes les coses que celebrem en matèria de tradicions, n'hi ha unes que són molt importants, que són les nostres festes tradicionals. Què vol dir? Són les tradicions que estan vinculades al calendari. Coses que celebrem un cop l'any, que deixem de celebrar-les quan no és la festa i quan torna ho tornem a celebrar. Molt bé. Aquestes festes tradicionals solen anar acompanyades de rituals propis. Cançons, danses, gastronomia, refranys... Per cert, gastronomia. Si voleu inventar-vos una tradició que duri, hi ha d'haver gastronomia. Tingueu-ho clar. És a dir, per exemple, després us en parlaré, la festa de Corpus, que era la més important que hi havia, ja no existeix. No tenia elements de gastronomia reconeguts. La festa de Tots Sants, que és molt menys important en el calendari litúrgic catòlic, té les castanyes, els panellets i els moniatos. Per tant, és igual que la gent no vagi a missa, és igual que Tots Sants no sàpiga res què vol dir, però per Tots Sants, panellets. Això és el que garanteix la continuïtat de la festa a prova de bomba. És fonamental. Això, els que més ho saben, naturalment, són els pastissers, que ja s'encarreguen d'anar-nos posant cada 15 dies un pastís nou,
Si no hi era, li posen. La qüestió és que cada 15 dies anem fent ara el tortell, ara la coca de Sant Joan, ara els torrons de Nadal. La qüestió és anar passant per la pastisseria. Perfecte. La gastronomia és molt important en la tradició. Molt bé. Aquestes festes tradicionals solen ser agrupades en cicles. És a dir, hi ha un cicle que comença amb un cicle d'Advent i de Nadal, després del cicle de Nadal ve el Carnestoltes, després venen les festes de primavera, després ve Sant Joan i les festes d'estiu, i després tornem a venir l'Advent, Nadal, i anem repetint el circuit aquest del calendari. Aquí sí que és veritat que d'algunes aquestes tradicionals hi ha elements realment antics. Aquí sí que anem a parar a la nit remota d'unes societats molt antigues de les quals ens pervenen trets que encara nosaltres ara celebrem. En aquests casos, d'aquestes que són tan antigues, hi ha quatre fases, una lògica que es repeteix, que s'ha anat produint amb el pas dels segles, d'una manera matemàtica, que són les quatre fases següents. A l'inici de tot, de la celebració d'aquesta festa, hi ha una societat rural, l'època en què encara l'home viu molt en contacte amb la naturalesa, l'època en què el cicle de les estacions és molt important, l'època en què el règim de collites afecta directament a la vida de la gent. Primera fase. Segona fase. Sobre aquestes festes de la nit dels temps de les societats rurals venen les festes paganes derivades de la romanització. És a dir, quan arriben els romans, agafen aquelles festes que la gent ja celebrava, les omplen de contingut, pagà, i ja tenim la romanització en el país. Tercera fase, la cristianització. Damunt de les mateixes festes de l'antigó, després paganes dels romans, ve l'Església Catòlica i les omple de contingut religiós catòlic, cristianització. Quarta fase, la que ja hem viscut nosaltres, secularització. La gent deixa de practicar com practicava abans, la societat deixa de ser una societat catòlica com l'hem coneguda a tots nosaltres, ja és una societat laica, però les festes es continuen celebrant. Això es veu, aquestes quatre fases, que són molt clares i molt nítides, es veuen molt particularment evidents en el cicle de Nadal. Nadal és un moment potentíssim, ja ho sabeu, del calendari de l'any, tradicional de l'any. Fixeu-vos, què hi ha a l'origen del Nadal? En la nit remota dels temps. Primer, la celebració del solstici d'hivern. Els homes primitius celebren que a partir del solstici d'hivern es comença a allargar el dia a poc, la naturalesa comença a reverdir a poc, el sol comença a renéixer a poc. Això és l'inici de la celebració. Fase remota, diguem, fase de la societat rural antiguíssima, solstici d'hivern. Damunt del solstici d'hivern, quan venen els romans, en la mateixa festa, se celebra el Natalis Solis Invicti dels romans, que és la festa imperial que celebra el naixement de l'invicte, és a dir, del sol, que és un astre que es divinitza i s'associa a la figura de l'emperador romà. És la mateixa festa. El solstici d'hivern ara passa a ser el Natalis Solis Invicti. Quan ve el cristianisme, agafa la mateixa festa, la mateixa sempre, en la mateixa data, i la passa a anomenar el Natalis Domini Jesu Christi, és a dir, la data del naixement del nen Jesús. Data incerta. En cap lloc de la Bíblia no es diu quin dia va néixer el nen Jesús. És més, fixeu-vos en la tradició del nostre, per exemple, si llegiu l'Evangeli, llegireu que l'àngel anunciador del naixement del nen Jesús ho va anunciar a uns pastors que dormien al ras. Si dormien al ras, ni desembre congelat, ni fred, ni neu, ni res de tot això, oi que està clar? Per tant, no se sap quan va néixer el nen Jesús. L'Església Catòlica va dir, el nen Jesús va néixer
el solstici, no ho va dir la paraula, el mateix dia del solstici d'hivern, el 25 de desembre. I aleshores ja tenim la festa antiga del solstici d'hivern, passada pel Natalis Solis Invicti, passa a ser Natalis, de Natalis Domini Jesu Christi, la data del naixement del nen Jesús. I després venim nosaltres, en el qual fem el pessebre, una pila de gent que no practica cap fe religiosa, que no va a missa, que potser és agnòstica o potser és atea, prepara uns magnífics pessebres amb el nen Jesús, Sant Josep i la Mare de Déu. No passa res, no passa res. No cal anar a missa per fer el pessebre. Ara, el pessebre és el pessebre, com s'ha fet tota la vida. És veritat que la nostra societat, que ha viscut aquest fenomen fa molt poc, en algun moment hi va haver gent que va dir, home, és que això hauríem de treure, l'hauríem de despullar de la simbologia religiosa. Hi va haver alguna escola que es va atrevir a dir, nosaltres a la nostra escola no celebrem el Nadal. Nosaltres celebrem les festes d'hivern. I els pares ho van mirar i van dir, però quina tofolada, perquè no podem celebrar el Nadal, és igual que anem a missa com que no hi anem. El Nadal és el Nadal, es van acabar les festes d'hivern. També hi va haver algun lloc que van dir, no, nosaltres no fem pessebre, nosaltres fem paisatge d'hivern. I la gent hi posaven, llavors hi posaven els suros, hi posaven la molsa, hi posaven casa i la gent deia, i el portal de Belém on és? Diguem, esclar, no té cap, és que no té cap lògica, es va acabar aquest intent. Tothom fa el pessebre com l'ha fet tota la vida. No cal anar a missa per fer el pessebre. Per tant, es pot viure perfectament en una societat absolutament secularitzada i mantenir-se fidel a la celebració de la tradició. És sempre la mateixa festa que ha experimentat les quatre fases. El Nadal, a més, és una festa molt, molt carregada de coses, perquè és que allà li fiquem tot. És a dir, nosaltres amb el Nadal practiquem una cosa que se'n diu el sincretisme. El sincretisme vol dir agafar una idea de cada cosa i de totes les... fer-ne una de sola. Per exemple, els catalans mateixos. Nosaltres ja fèiem el pessebre, oi? Però llavors van venir els nòrdics i ells feien el Nadal, l'arbre de Nadal. Cap problema. Arbre de Nadal cap aquí. Oh, és que l'arbre de Nadal és un avet. A Catalunya no hi ha avets. És igual això que no hi hagi avets. Arbre de Nadal. Cap problema. Oh, però és que els països del nord, juntament amb això l'arbre de Nadal, a part dels reis de l'Orient, ells tenen el Papà Noel. Cap problema. Papà Noel. I ara tenim arbre de Nadal, tenim tió, tenim reis, ho tenim tot, perquè ho acumulem tot a la diada de Nadal. Com que això es lliga a la febre consumista, que hi ha qui s'encarrega d'estimular-nos també convenientment, per cert, suposo que ja sabeu que les llumenetes de Nadal dels carrers no és perquè estiguem alegres, és perquè les botigues han de vendre per Nadal, ho teniu clar, la il·luminació dels carrers és el resultat de la febrada comercial de Nadal. Llavors, regals cada dia. Regals el dia de Nadal, el dia de Sant Esteve, per Cap d'Any, sempre regals. Sempre regal. La crisi ara, això ho ha qüestionat una mica. Però abans teníem el tió. Què cagava el tió? El tió es limitava a cagar, molt modestament, unes quantes llaminadures i el xampany i els torrons del dia de Nadal i el dia de Sant Esteve. I prou. Ah, noi, però és que si esperem el dia de Reis, els nostres nens estimats, els nostres adorables nens, si esperem Reis només poden jugar un dia amb les joguines. Perquè de seguida van a l'escola, saps què? La bicicleta que li porti el tió. I ara, pel tió, arriba la bicicleta, arriba el Nintendo, arriba tot el que... Hi ha unes bicicletes damunt dels tions que són 10 vegades més grosses que el tió mateix. No hi fa res, no hi fa res. Després l'hem humanitzat, el tió, perquè, és clar, allò d'una soca, d'un tió, home, orelles, ullets, nassarró i llengua, i aneu a la Fira de Santa Llúcia, tots els tions ara tenen figura humana. Jo no sé per què, jo ja us ho dic, Jo milito en el bàndol dels de la soca. Jo sóc partidari de tió, de soca, un tió, no un ninot amb... Respecto, sé que tothom fa com vol això, però vull dir, el tió, la festa del tió, que era una cosa que es limitava, repeteixo, a cagar quatre coses, ara caga de tot. I anem fent regals per tot arreu. I us recordo que, a més, per si fos poc, l'època del Nadal és l'època de la loteria
era l'època d'una paga extra, que ara a vegades trontolla, però vaja, és una època de paga extra, i era l'època del lot de Nadal, que també ha anat a menys, però també era lot de Nadal. És a dir, l'acumulació al voltant del cicle de Nadal, d'elements comercials i d'elements de la festa, és infinit. És infinit, no parem, és no parar des del començament fins al final. Molt bé, avanço. A més de les festes tradicionals, tenim unes altres tradicions que no van lligades al calendari festiu. Les que hem parlat fins ara eren les festes, però hi ha molts altres elements de la tradició que no van vinculats a les festes. Bé, jo no he parlat de les caramelles perquè em sembla que a Sant Julià no cal que em parli de les caramelles, que a més teniu la vostra particularíssima manera, per cert, vosaltres perquè veniu de la tradició del Roser, però la tradició de les caramelles, és que ara m'ha vingut al cap de seguida, no hi tindré de les caramelles, ja estic acabant amb les festes i no hi tindré de les caramelles. Les caramelles, vosaltres perquè teniu la vostra pròpia tradició, però en realitat les colles de caramelles, ho sabeu ben bé, és un fenomen lligat al moviment claverià. És a dir, són els cors de claver en colla que instauren en el XIX, en el segle XIX, molt més tard que el vostre Roser, instauren els grups de caramellaires, tal com els veiem en els altres llocs que no ho fan com vosaltres, diguem. És una altra cosa. Bé, tanquem aquest capítol de festes. Hi ha els altres elements que són tradicions i no van lligats al calendari festiu. No se subjecten al pas de l'any. Hi ha una pila, fixeu-vos. Parlo de les cantarelles i jocs de falda dels nostres infants, de les cançons de bressol, dels embarbussaments i endevinalles, dels jocs tradicionals, de les danses tradicionals, de les cançons, inclosos els subgèneres, cançons de Nadal, habaneres, etc., etc. Tot això també conforma el nostre patrimoni tradicional, tot això que us acabo de dir ara. I per tant tenim dues potes essencials per reconèixer el nostre patrimoni tradicional. Les festes i tots aquests altres elements. D'aquests en tenim alguns d'importantíssims. Però hi ha una cosa misteriosa que ningú no ha acabat d'explicar mai, és perquè alguns subsisteixen o fins i tot s'enriqueixen i es potencien, i n'hi ha d'altres que, estimant-los, volent-los igual, estimant-los igual, van de baixa i acaben desapareixent. No se li veu una explicació raonable a per què això passa, però passa. Per exemple, cançons tradicionals. Catalunya és un dels pobles del món amb un patrimoni de cançó tradicional més ric en nombre i més bonic en el terreny musical. No hi ha gaires pobles del món amb un potencial de patrimoni de cançó tradicional tan potent com el nostre. Per cert, els qui saben de música saben de fa molt temps que la cançó tradicional catalana, en la cançó tradicional catalana, hi sol abundar majoritàriament el to menor. El to menor és una cadència musical, que ara no seria llarg d'explicar, que els que sabeu de música ja ho sabeu, prou bé, que tendeix a donar una tonalitat a la cançó de tendresa, de calma. En canvi, el to major és un to triomfal, propi dels himnes, propi, etc. Ara no és el moment d'explicar-ho més. Però en català, la majoria del nostre patrimoni de cançons és en to menor. Doncs bé, aquestes cançons tan precioses, no les cantem. No les cantem. Les sentim quan anem a sentir una coral que les canta. Les sentim en un CD perquè un dia el Serrat o no sé quants cantants han fet discos de cançó tradicionals i les hem... Però les cançons aquestes, ja sabeu de què parlo. Muntanyes del Canigó, la presó de Lleida, el testament d'Amèlia... Una llarga llista de cançons precioses. Precioses. No les cantem. És una cosa incomprensible. Nosaltres vam anar a un casament d'un nebot nostre que es va casar amb una noia del sud Tirol. Quan es va acabar el tec, van venir a la sala, tot el jovent, van agafar instruments tradicionals del Tirol i van començar a fer el ball, un ball com qualsevol altre ball de casament, però amb melodies del Tirol. Imagineu-vos que vosaltres proposéssiu un casament que la gent comencés a cantar el testament d'Amèlia o que comencés a cantar
la presó de Lleida, ens mirarien d'una manera... No les cantem, les nostres cançons. És un patrimoni preciós que tenim aquí i no sabem què fer-ne. Que els nostres fills ja no sé si saben gaire. Si es posa de moda un disc d'aquests o canten una coral, en sabran unes quantes. Però el tenim i no sabem quin ús donar-li. En altres llocs, per exemple, el País Basc precisament és un lloc on la gent canta cançons tradicionals també en els casaments, tot i que allà tenen un problema afegit que és el problema de la llengua. Allà passa una cosa que per un català és inconcebible. Pots estar en una cantar que la gent es posi a cantar una cançó tradicional basca i cantin les estrofes en basc i la tornada en castellà. Clar, això des de la perspectiva d'un català no ens cap al cap. Però allà ho fan, allà la mixtificació aquesta, ja ho sabeu que la llengua basca té molts problemes que nosaltres, que en tenim d'altres, no tenim tan aguditzats com ells. Però, en fi, parlava de les cançons tradicionals. Les canten els excursionistes quan fan un foc de camp, les canten, però se'n fan enregistraments, però no estan vives en la tradició del poble, és una llàstima terrible. Una altra cosa que tampoc no practiquem, aquesta més comprensible, perquè, esclar, avui dia tampoc s'aguantaria, és el tema de les rondalles. Ningú explica rondalles, clar. A l'època de la televisió i de l'internet, ja m'explicareu si estem en condicions d'explicar rondalles o no. Sapigueu, tanmateix, que el català presenta 4.819 registres de rondalles. És a dir, temes de la rondallística popular n'hi ha gairebé 5.000 als països catalans. No sabem què fer-ne, tampoc. És un dels més rics del món. Hi ha ben poques cultures del món que tinguin un patrimoni de rondalles tan potent com el nostre. No sabem què fer. Està perfectament identificat. Els savis els tenen, i els saben totes estan publicades, els registres fets, tot el que vulgueu, però ningú no explica contes a la vora del foc. Això és evident. Una altra cosa, les cançons de bressol. Les cançons de bressol, que encara hi ha mares joves que les canten, encara n'hi ha. Heu de saber una cosa que no sé si sabeu. Es caracteritzen a tot arreu, i també a Catalunya, per la presència majoritària d'un so consonàntic prevalent. És a dir, hi ha un so d'una consonant que, segons la tradició de cada lloc, preval damunt de totes les altres consonants. En el cas de Catalunya, el so que li dona la cadència característica és la lletra N. Si agafeu les lletres de les cançons de bressol a Catalunya, diuen, per exemple, la son se n'és anada, non ni neta, que li vingui la soneta. Sempre anem a recórrer a una cadència amb preferència per la lletra N. No som els únics que les tenim així. Els italians en diuen les ninnananes, que també tenen la N. A Espanya canten les nanes. El portuguès canten les nananes. Els hebreus canten els numi-numi, que s'hi assembla força. Però hi ha països del món que no van per aquí. Els alemanys privilegien la lletra P, les eiapopeies, en diuen ells allà. Els russos la B alta, el bai-u-bai del rus. Els anglesos les L's i les L's simples i dobles, lula-lules. És un misteri. Resulta que les cançons de bressol catalanes tenen una cadència específica en la qual ve privilegiada la lletra N. De coses d'aquestes, en el folclore i en la tradició, n'hi ha moltíssimes. No les puc explicar totes, però ara us n'explicaré una altra de molt curiosa, que és el xibolet. És que no n'heu sentit a parlar mai, del xibolet? O la majoria segur que no. Ara us ho explico. El xibolet és un tret lingüístic que caracteritza un idioma. Per exemple, anem al gra. A Catalunya, el xibolet català és el 16 jutges mengen fetge. És a dir, és una frase o un conjunt de frases o de sons lingüístics genuïnament propis d'una llengua que els parlants d'aquella llengua dominen bé i els no parlants d'aquella llengua no dominen bé. A Catalunya és el xibolet complet, que no sempre el diem sencer, és 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'una heretja,
16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat i el penjat encara penja. Aquest és el xibolet de Catalunya. Quan un foraster ve a Catalunya i pronuncia adequadament això que acabo de dir jo ara, ja és un català amb totes les de la llei. A prova de bomba. Si sap dir això, ja té totes les credencials agudes, encara que hagi nascut a Linares o a Mazarrón, allà on vulgueu. És un català de pedra picada. Això hi és a cada poble. Això ve de la Bíblia, ve del llibre dels jutges. En el llibre dels jutges diu així la Bíblia, hi va haver una guerra entre dues tribus diferents. Diu, entre les tribus eren els d'Efraïm i els de Galaad. I diu el llibre dels jutges de la Bíblia, quan un fugitiu d'Efraïm deia, deixeu-me passar, els galaadites li deien, tu ets efraïmita? I ella, no. I li deien, digues xibolet. I ell deia, xibolet, perquè no sabia pronunciar-ho correctament. Llavors, diu la Bíblia, l'agafaven i el degollaven vora els guals del riu Jordà. Era la manera de saber qui era dels nostres i qui era dels enemics, però dissimulava. Si no sabia dir el xibolet, era un foraster. Això, que sembla una cosa... Quina cosa us estic explicant? Això, a la Guerra dels Segadors de Catalunya, va ser el sistema d'identificació que es va seguir sempre per saber els que eren dels nostres i els que eren castellans. Això s'ha utilitzat en molts conflictes bèl·lics mundials. Encara a la Segona Guerra Mundial, els anglesos, quan els venia un foraster del qual sospitaven que fos alemany i els deia que era anglès, li deien que pronunciés War Weapons Week. Si ho deia bé, era anglès. Si ho deia malament, era un alemany camuflat i amagat. Encara va funcionar el xibolet en plena Segona Guerra Mundial. Ja està, explicat? És una cosa molt curiosa. Estic segur que no teniu cap dubte sobre que el xibolet català ha estat ben escollit. És una prova dura i difícil pronunciar-ho. Si es pronuncia bé, això que us deia abans, català segur. Si no, encara no. Bé. Aleshores, encara no, ja m'enteneu, eh? Amb els termes, estic parlant de tradicions ara, eh? No us penseu que estic posant aquí les normes d'acceptació dels nous catalans, eh? Que no se'm mal interpreti. Bé, ja vaig acabant. El problema, el que també tenim de tenir molt present amb les tradicions, i amb això acabaré, és que, contràriament al que solem pensar massa vegades, les tradicions canvien constantment. No estan fixades en un lloc rígidament i duren per sempre, sinó que cada generació, i per cert, cada poble que se'ns incorpora en un país com Catalunya, que ha estat, com sabeu, un gressol d'arribada constant de gent de fora, tots els que han vingut han anat connotant aquestes tradicions, les han anat revestint d'altres aspectes i les han anat canviant. Per tant, estan en evolució contínua. Algunes avancen, com us deia abans, i altres reculen. Us he dit també abans que això és una cosa misteriosa. Per què els castellers viuen ara el seu millor moment de la història i, en canvi, les sardanes viuen el seu pitjor moment de la història? Això dels castellers és una cosa extraordinària. Per què ho veiem? No ens ho podríem creure mai. Això dels castellers és una cosa que feien uns quants ximples del camp de Tarragona, que s'enfilaven en l'aire, es fotien dalt a baix, i la resta del país s'ho mirava i deia, però aquests tios uns cafres, què fan, es mataran? Molt bé, això que es mataran, ho fa tot Catalunya, ho hem exportat a fora, ja hi ha colles de castellers a Mallorca, ja hi ha colles de castellers a la Catalunya Nord, ja n'hi ha alguna, però aquestes de tan lluny, les que venen de tan lluny, són perquè són filials d'alguna de catalana, eh?
alimentades per catalans a l'estranger. Per cert, és, tots esteu d'acord, és una cosa formidable des d'un punt de vista de representació de Catalunya. Es queden amb un pam de boca obert els altres. L'únic lloc del món on es fan castells com a Catalunya, no com a Catalunya, on es fan castells, és a Bombai. No a l'Índia, a Bombai. Però a Bombai no són com els catalans. Els catalans som com som. I per tant, avui dia, en les colles de castellers, hi ha enginyers que pesen, calculen i saben a cada nivell el pes que ha de tenir, el que ha de pujar, no, aquest està massa gras, aquest és poc, o sigui, tot està, som analistes de sistemes, utilitzem la informàtica, posem casc a la nostra canalla perquè Déu nos en guard que tinguessin un accident, tot està perfecte, això és cartesianisme català pur aplicat a una tradició popular. A Bombai no. A Bombai fan el pilot del greix, és a dir, van fotent gent, fan una base més o menys àmplia i van acumulant gent. I van acumulant gent, i tant te n'acumulen i tant a l'aire s'enfilen, molt menys que els catalans, diguem-ho tot, que al final, naturalment, es foten d'alta a baix i s'ha acabat el castell. A Bombai el fan d'aquesta manera. Són els únics del món que també fan castells humans. Els altres som els catalans, però els catalans, noi, amb una... tot està supercalculat, tot està molt ben pensat. Bé, doncs ara els castellers resulta que viuen el millor moment de la seva història. Mai hi havia hagut tantes colles, mai hi havia hagut tantes castells tan en l'aire, que sembla impossible i encara pugen més amunt. És un fenomen formidable que dona, és una carta de presentació esplèndida. Mentrestant, la sardana, que era una dansa només dels empordanesos, tinc una cita aquí, vosaltres que sou de tan a prop del poble de mossèn Cinto. Mossèn Cinto, el 1884, 8 anys després d'haver publicat l'Atlàntida, només havia vist ballar sardanes una sola vegada. En canvi, el 1906 ja era la dansa nacional de Catalunya. Hi va haver un moment en què es va agafar aquella dansa de l'Empordà, es va escampar, es va identificar amb el catalanisme naixent i tot Catalunya va ballar sardanes i va passar a ser la dansa nacional. En canvi, tinc una cita aquí d'un empordanès, diu, quan jo n'era petitet, ja ballava la sardana. I més tard he sapigut que era un símbol de ma pàtria. Per ell, era la dansa que ballava perquè era empordanès i es va convertir en la dansa de tots els catalans. Mossèn Cinto és el cas al contrari, només l'havia vist ballar una vegada, no sé què, i es va convertir l'any 6, ja la ballava tothom. Doncs ara ja no la balla ningú, gairebé, ja m'entereu, ja no la balla gairebé ningú. Se'n fan de sardanes perquè les festes majors, els ajuntaments, encara patrocinen la ballada de sardanes, però ja ho sabeu que cada vegada hi ha rotllanes més petites, amb gent més gran, se'ns està morint, s'han fet tots els intents, s'ha estudiat la instrumentació, s'han fet adaptacions, el tema de comptar i repartir, com es podria fer, tot el que vulgueu, però està morint, no hi ha manera d'acabar-la d'aixecar i no sabem com fer-ho. És aquest misteri que us deia abans, de les tradicions que viuen i es perpetuen o milloren i les que es van esllenguint i es van morint. Acabo, i ho he dit abans que ho faria, amb el tema de Corpus. És que Corpus mereix, si es parla de tradicions, una menció molt especial. Corpus, ho dic pels més jovenets, és una festa que existia, que es deia Corpus Christi, que se celebrava en un dijous, i que la primera falconada que va rebre va ser quan l'Església Catòlica va dir bé, traslladem les festes d'entre setmana i passem-les el diumenge. Primera garrotada. Ja va deixar de ser dijous, ja no va ser la festa que se celebrava sempre. I després es va morir del tot. Avui dia no li pregunteu a cap jove què és això del Corpus, què és el Corpus Christi, encara és més difícil. Era una festa d'exaltació de l'Eucaristia. Tradicionalment per Corpus es feien unes processons molt sonades. Què va passar amb les processons de Corpus que venen certament de la nit dels temps? Fa molts i molts segles que es feien processons de Corpus. La festa de Corpus era la més important perquè era l'Església Catòlica hi va posar un gran esforç i un gran accent perquè era un tret polèmic del dogma catòlic que era l'Eucaristia.
L'Església Catòlica era conscient que l'explicació popular d'això que passa cada dia que se celebra la missa a l'hora de la consagració, que allò que és pa i vi es converteix en carn i sang presents a l'altar, és molt difícil d'explicar això. L'Església i els herets, les doctrines herètiques, el primer que atacaven, els càters, que jo sóc un, anava a dir un expert, perdoneu la petulància, un casser de càters, la primera cosa que van anar és contra l'Eucaristia, perquè això és una comèdia, però això que s'han cregut, això, la transubstanciació, és això, la transubstanciació vol dir la conversió del pa i el vi en la carn i la sang de Jesús. L'Església Catòlica, que era conscient de la debilitat argumental de l'Eucaristia, i va posar un gran reforç en el tema de l'Eucaristia. I aleshores, per exemple, les processons, la festa de Corpus va passar a ser una festa essencial en el calendari litúrgic. I aleshores va anar acumulant elements. I tot el seguici festiu, tota mena de símbols, estendards, ciris, danses, representacions bíbliques, gegants, animals, tot això es va anar acumulant a la processó de Corpus. Jo tinc aquí, per exemple, les danses. Són nascudes arran de la processó de Corpus, nascudes no, incorporades als balls de bastons, als cerculets, les mojigangues. Els anomenats entremesos, que eren representacions bíbliques, també la processó de Corpus. Gegants i animals fabulosos, mulasses, àguiles, lleons, dracs, tot això, tot cap a la processó de Corpus. En alguns llocs en deien, de Corpus, en deien la bullícia del Sant Sacrament. Volen dir, avui en diríem la disbauxa, la farra del Sant Sacrament, de la gresca que s'arribava a fer al voltant d'això. Tant és així que l'Església Catòlica, cap al segle XVIII, es va començar a preocupar, perquè al final de la processó sempre hi anava, i en algun lloc encara la fan, encara hi va, la custòdia amb la forma, amb la sagrada hòstia a dintre de la custòdia, que és l'element principal de la processó, a la qual es rendien acataments, etc. Això, que era el més important de la processó, hi havia un bigarrament tal, tantes coses amb la processó, que ja ningú se'n recordava de la custòdia. I la gent es muntava la gresca al voltant de tots aquests elements que conformaven la processó. I va arribar un moment que va haver de ser la mateixa Església Catòlica la que va dir, escolta, prou, i va començar a limitar la presència d'aquests elements en la processó. I aleshores, en el nostre temps de secularització, en el qual la processó de Corpus va anar caient en picat, va anar caient en picat, fins a desaparèixer, la saviesa popular, que és molt sàvia, per cert, va dir, no deixarem pas morir amb la processó tots els elements que conformaven la processó. I llavors s'ha produït un transvasament natural que tots els elements festius i folclòrics de la processó els hem traslladat a la festa major. Els gegants, els caps grossos, els balls de cerculets, els balls parlats, tots els tot el que vulgueu, que abans era la processó, ara és a la festa major. I aleshores no passa res. No, no passa res. S'ha perdut la festa del Corpus, però en canvi els elements folclòrics i tradicionals de la processó estan vivíssims. No solament estan vivíssims, sinó que també en matèria de tradicions que van a més, resulta que el nostre jovent s'ha identificat enormement amb el nostre folclore. Podia no haver-ho fet, però ho ha fet. Jo sempre explico que quan jo era petita, Igualada, hi havia un greller. Dos geganters. No hi havia colla de castellers, sempre havien de venir llogats els de Valls. Ara avui, a cada poble que ha ajudat, hi ha una pila de grellers, hi ha una pila de geganters, i acostumo a explicar també una altra cosa, també faig broma també, d'Igualada. A Igualada no hi ha tradició de trabucaires, no n'hi havia hagut mai. Bueno, un dia, una colla de joves d'Igualada de 16 i 18 anys van crear una colla de trabucaires. Jo vaig dir, hosti, trabucaires. Aquests nois que es fan un vestit d'uniforme, que dediquen hores a preparar-s'ho, que van de festa major en festa major, tota la seva activitat consisteix a agafar un trabuc, posar-hi pólvora dintre i fer pum! Això són els trabucaires, eh? Perquè jo sempre dic, home, els dels Valls de Cerculets s'ho curren molt. I els dels no sé què, però els trabucaires, que no els menys tinc, eh? Però vull dir, a Igualada i tot hi ha trabucaires. Caram, tu, una cosa que consisteix en fotre pólvora dintre i fer-la petar. És formidable.
Què vol dir això? Un grau d'adhesió de la gent jove envers el folclore tradicional de Catalunya extraordinari, fantàstic. Això sí que està viu. Ho està també més que mai. Pobre de l'Ajuntament que quan arribi la Festa Major no es plantegi, home, una àguila nova, home, fa molts anys que no tenim, no sé com ho teniu l'Ajuntament d'aquí, però, home, el bestiari festiu, home, fa molts anys que no incorporem cap element nou. Falten gegants, falten capgrossos, falten àguiles, falten lleons. Sí, clar, de gegants n'hem fet. Bueno, tothom ha renovat el seu bestiari, tothom l'incrementa infinitament. Bueno, doncs això és fabulós, és el cas claríssim d'un exemple de tradició en la qual hi ha les dues coses. D'una banda, el transvasament natural de la processó de Corpus cap a la Festa Major per un costat. Escolteu, les Festes Majors, jo no sé com vau arribar aquí, però jo recordo perfectament també Igualada, i va haver una època que la Festa Major d'Igualada es moria. Era l'agost. Es moria. Quan va venir els 600 i va començar la moda d'anar a la platja i no sé què més, la gent per Festa Major fotia el camp, se n'anava d'Igualada, tothom era fora. I aleshores allò, quedaven quatre gats, tot era llogat, perquè no hi havia músics, no hi havia geganters, no hi havia grallers, no hi havia res. Allò s'anava llenguint. Ara, per la Festa Major, tothom es queda i el jovent no marxa. El jovent, que seria el primer que se n'aniria a la platja, tenen feina per la Festa Major. Tenen molta feina. Bé, fantàstic. És un cas en el qual una cosa que aparentment podia haver mort de mort natural, doncs ha resistit i ha millorat extraordinàriament. I ara sí que estic. Acabaré només amb una quarteta, precisament de mossèn Cinto, que és molt propi de fer-ho aquí. Ja fa molts anys, mossèn Cinto escrivia això. Catalunya, pàtria dolça, com es perden tos costums. El de casa se t'empolsa i amb el dels altres presums. És a dir, ja es queixava llavors, mossèn Cinto, de que a vegades presumim amb les coses de fora i deixem empolsegar les nostres. Jo he dit que aquesta era una conferència que identificava les tradicions amb els signes d'identitat de Catalunya. Si volem mantenir la nostra identitat, hem de ser defensors de les nostres tradicions. Moltes gràcies. Qualsevol pregunta... Perdoneu un incís. M'he oblidat, no he parlat gens de la Setmana Santa. Del que hem viscut a la Setmana Santa i de com la vivim avui. Perquè tots nosaltres, d'una certa edat, ens en recordem, dels monuments i dels vels de color morat als altars i d'anar a seguir els... Bueno, i que no es podia cridar, no es podia ballar, dejuni i abstinència, no es podia fer cine... Hem vist, aquesta la Setmana Santa, i hem vist com quina naturalitat s'ha convertit en unes vacances de primavera. I no solament s'ha convertit en unes vacances de primavera, sinó que la gent, a més, ja no li ve d'un pam. És a dir, els padrins pregunten, el nen que hi serà per Pasqua, a casa que li haig de portar la mona? Ah, no, és que serem fora. Saps què? El dia de Rams li portaré la mona. És un sacrilegi, això. Quin dia marxeu? Oh, marxem divendres. Mira, el dijous sant li portaré la mona. Però com pots portar la mona el dijous sant? Si la mona és la celebració de la Pasqua. El dijous sant estem tristos i el divendres sant és el dia de la mort de Jesús. Com pots anar a portar la mona al teu fillol dos dies abans de Pasqua? És un sacrilegi total i absolut. I després també hi ha el factor de signe contrari. Si no es pot donar per Pasqua, es congela. I si en lloc de repartir-la el març o l'abril la donguéssim el juny o l'agost, tant faria, perquè treta de la congelador, és bona igual, potser encara ho és més de bona. Fantàstic. O sigui, ens hem tornat amb aquestes coses, els que hem viscut aquesta cosa de la presència religiosa fins als graus en què es vivia abans. A veure, això jo a vegades també parlo d'Igualada perquè és el que jo conec millor. A Igualada, l'any 36, era una ciutat de 15.000 habitants. Hi havia, a la parròquia de Santa Maria, que és la parròquia principal, hi havia el senyor rector, l'organista, el xantre, el sots-xantre i 24 beneficiats. Tots capellans. O sigui, per Santa Maria sol,
30 capellans, o 40, o 35 capellans, aquí a la plana de Vic. No cal, jo soc del bisbat, som del bisbat de Vic nosaltres, per tant ja sabem també, compartim, ja ho sabia, aquí no cal dir-ho a Vic, però a Igualada fins i tot que és en un extrem del bisbat, sabeu què és? 30 capellans en la... I avui dia la feina de l'Església és trobar un rector que li cobreixi 10 pobles alhora, i ja el meu pare deia que un dia veuríem que a Igualada hi hauria una sola parròquia amb un sol capellà i seria negre. Ja ens ha arribat un capellà negre. Ja hi ha un capellà a Santa Maria que és negre, ja, també. Bé, però aquest canvi, vull dir això, perquè aquest canvi nosaltres l'hem vist, els de la meva generació i els més grans que jo, l'hem vist, i la Setmana Santa és un cas particular d'aquests de dir com és possible allò que era... Per cert, en una societat que és molt particular, i ara acabo perquè no acabaria mai, acabo amb una altra cosa, compareu això, compareu aquesta societat amb l'existència del Carnestoltes. És a dir, els contrapesos que la societat es dona per atendre tots els seus instints, necessitats, el que vol practicar col·lectivament. Resulta que aquest país hi ha hagut dictadures que han prohibit els Carnestoltes, els han perseguit, els han fet les mil i una. Cada vegada que s'ha recuperat una mica de llibertat, el Carnestoltes, brum, amb tota la força del món. Llavors la gent vivien amb la mateixa tranquil·litat, la disbauxa del Carnestoltes, tot és permès, tot vive... I al cap de 4 dies, dimecres de cendra, quaresma rígida absolutament, i la Setmana Santa que hi ha el paroxisme d'això. Som el país del Carnestoltes i som el país de la Setmana Santa. Ara de la Setmana Santa ja no, del Carnestoltes sí, perquè el que ha guanyat, diguem-ho tot, la victòria se l'han portat el Carnestoltes i resulta que el de la Setmana Santa s'ha acabat. Però vull dir que són comportaments col·lectius que fan rumiar una mica sobre la manera de ser de les comunitats i de la nostra en particular. Primer, que poguéssim compartir coses tan diferents com el Carnestoltes i la Setmana Santa. I actualment, veure com de la Setmana Santa... No se'n canta gall ni gallina, no se'n sap res, i els costums socials ja són com són. Bé, era un altre afegit de coses que m'he deixat de dir abans, diguem, eh? Molt bé, doncs moltes gràcies, Antoni. I només una cosa, que en nom de les Caramelles i també de l'Ajuntament et fem lliurament de tot un seguit de material que s'ha editat pels 425 anys. Ara, molt bé. L'edició dels Goig i tot. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Doncs, i moltes gràcies per haver vingut. Gràcies. Molt bé. I recordeu, pels que no el tingueu, que molts ja el teniu, tot aquest material, l'edició dels Goig, l'opuscle, tot demà, que ens veurem a la festa central dels 425 anys, estarà baix les fonts per si algú vol alguna còpia més poder-la adquirir. Gràcies.